El passat divendres, a últimes hores de la vesprada, un ràdio vam estar a l'església xiprestal de l'Assumpció, a Vinaròs, on va tindre lloc precisament un fet històric a la diòcesi, donat que l'arquebisbe de València, Enrique Benavent, i el bisbe Tortosa, Sergi Gordo, van presidir la missa a mossèn Emili Vinaixa i mossèn Maxi, remarcant la història religiosa de Vinaròs en estos moments fins ara no s'havia viscut mai. Per tant, l'església s'hi trobava de gom a gom i Sergi Gordo es va dirigir a tots els presents en la seva primera visita oficial, podríem dir, a Vinaròs.
dir-vos que és una alegria per primera vegada celebrar l'Eucaristia aquí, a Vinaròs, aquest temple tan vell que ens acull en aquest espai sagrat en el qual també l'Esperit hace su morada, per utilitzar les paraules que hem proclamat a l'Evangeli d'avui. Per mi és una gran alegria poder trobar-me amb vosaltres, els joves que rebreu el do de l'Esperit Sant, i expresso un agraïment particular als mossens, als sacerdots, mossèn Emilio, el rector de la parròquia, mossèn Maxi, també ens acompanyen mossèn Víctor i avui també don Enrique. I per tant, és un goig molt gran de poder celebrar-ho també amb els vostres catequistes, els vostres padrins i madrines, i sobretot els vostres familiars, també els vostres amics, que són companys de trajecte, de viatge, i que us han testimoniat la fe en Jesucrist mort i ressuscitat. Jesucrist viu, que ens vol vius. Això ens ho recorda sempre molt el Papa Francesc. No és només un referent més o menys interessant o a tenir molt en compte del passat, que també, no, és que és viu, és present entre nosaltres, havent proclamat la seva paraula i ara celebrant l'Eucaristia. Jesús compta amb tu i vol que el tractis amb la força del seu esperit. Podràs tractar-lo com un amic parla amb un altre amic, però un amic diferent, un amic en majúscules, que no falla mai. Vosaltres, de petits, vau rebre el baptisme. La majoria, ben petits, no us en recordareu. Van ser els vostres pares, van ser els vostres padrins, qui, doncs, en nom vostre, van professar el credo i es van comprometre a educar-vos en la fe. Tot just després de les meves paraules, ho fareu avui vosaltres. Direu que rebutgeu tot el que no va d'acord amb l'Evangeli de Jesús, rebutjareu el pecat, el maligne, el tentador, Satanàs, i que feu una aposta pel Senyor, que és Déu Pare, Déu Fill, Déu Esperit Sant, en l'Església. Professareu la fe cristiana d'una manera individual, cadascú de vosaltres, però alhora sentim-vos les diverses veus, com en un cor, que en un cor, quan un canta, sent i ha de sentir la veu dels altres. Per un jove, avui dia, dia en veu alta, que segueix Jesús, quan tot convida, a lo millor, a un altre camí. Però fixeu-vos, i que els és fàcil. Els joves com vosaltres, cristians, enamorats del Senyor, seguidors de Jesús, els és fàcil professar la seva fe. Aquells joves com vosaltres que estan, penseu per un moment, en altres països que estan perseguits perquè manca la llibertat religiosa i no tenen el millor, el necessari per viure. I alguns han de fugir, han d'emigrar, marxant de les bombes i la guerra. És fàcil a la terra de Jesús, a la Terra Santa, on ara s'ha declarat aquesta guerra, és fàcil mantenir-se amb alegria com a deixeble del Senyor? Potser fàcil no ho és, però impossible tampoc, perquè comptem amb la força, moment de defalliment, de l'Esperit Sant. I vosaltres hi comptareu. Rebreu el do de la saviesa, el do de l'enteniment, del consell, de la fortalesa, de la ciència, de la pietat i del temor de Déu. 7 dons. Els recitarem en la pregària que en diem de la imposició de mans. Amb don Enrique i amb els mossens farem aquest gest. Veieu? Som aquí, aixoplugats sota aquesta nau i formant aquest espai sagrat. Tots també nosaltres farem aquest gest per dir que davall, de dalt, l'Esperit Sant amb els seus regals, amb els seus dons. Avui segurament us faran alguns regals molt macos, molt bons, que segur que ja han pensat en tot detall. Però el gran regal que rebreu és la mateixa força de l'amor més gran del Senyor, que és el seu Esperit Sant.
Creiem en Jesucrist, fill seu, senyor nostre, que nasqué de Maria Verge, a qui fou sepultat, ressuscitat entre els morts i seu a la dreta del Pare. Sí. Creieu en la Santa Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció dels morts i la vida immortal. Sí. Aquesta és la nostra fe, aquesta és la fe que volíem professar en Jesús, senyor nostre. Amén. Imponeu l'Esperit Sant de Fonsor. Doneu-nos l'esperit de saviesa i intel·ligència, l'esperit de consell i de fortalesa, l'esperit de ciència i de veritat, i omplir-nos de l'esperit del vostre sant amor. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El signe del do de l'Esperit Sant. Raquel, rep el signe del do de l'Esperit Sant. La pau sigui amb tu. Axel, rep el signe del do de l'Esperit Sant. La pau sigui amb tu. Amaya, rep el signe del do de l'Esperit Sant. La pau sigui amb tu. Héctor, rep el signe del do de l'Esperit Sant. La pau sigui amb tu. Rodrigo, rep el signe del do de l'Esperit Sant. La pau sigui amb tu. Pau, rep el signe del do de l'Esperit Sant. La pau sigui amb tu. Jordi, rep el signe. Preguem, germans, Déu, Pare, Totpoderós, ben units en oració, ja que també ens uneixen la seva fe, la seva esperança i la seva caritat que provenen de l'Esperit Sant. Presentem primer el pa i el vi, que convertits en el cos i la sang de Crist, són pa de vida i beguda de salvació per a aquells impactats per l'Esperit, volen seguir el camí de Jesús. El pa i el vi ajuntem un espai representat al nostre amat i fins de la nostra terra.
Podríem ser cada